Hola a tots, Hola. som el Sam i la Míriam de M'agrada ballar i avui hem tingut un dia meravellós a Abella. No a Ballar, que és a Lleida, a Abella, Girona, No. a Vallter... Abella, a propet de Camprodon. Un lloc preciós, la carretera és com d'un anunci de televisió, a més hem agafat un dia meravellós, superbonic. Volem agrair de debò a la comissió perquè hagi comptat amb nosaltres doncs per fer això. Sí, s'acaba de creuar, és una vaca. Oh, que maco, com dirien un ternero. Ai, cuidado. Molt bé. Això és improvisat, perquè, clar, Sí, i la gent pel mig del terres carrer, de Girona. una mica Que despreocupada, maca, Que maca és la província de Girona, m'encanta. Sí, ho hem passat superbé. Hi ha molt de verd per aquí. Moltes gràcies i la gent és maquíssima, la gent d'Abella... Ens han tractat superbé. Perfecte, ens han El fet un menjar Joan, que ens ha boníssim. deixat canviar-nos a casa. El Josep, no el Joan. El Josep, perdó. El Josep, I hi havia el Joan també, que ja m'havia vist, ens havia vist l'any passat. El Joan, sí, és el veritat que va estar a la Vall de Núria, sí. I ens va dir que I sobretot tota la comissió, tota la gent que ha estat ballant amb nosaltres. Són molt macos, la gent. Molt amables, ens ho hem passat superbé. Gràcies una vegada més a Espectacles Ripollès, a la Montse Viñuelas i a l'Alba, que ens han ajudat moltíssim per estar avui aquí a Abella i estarem encantats de si l'any que ve es torna a repetir la festa a fer-la amb tots vosaltres. Petones molt fort i ens veiem molt aviat. Adéu!